Verdad o reto, veritat o repte. Segurament heu jugat aquest joc alguna vegada, però no sou els únics, també ho han fet els vostres pares o mares, perquè hi ha jocs que sembla que durin per sempre, que no passa mai de moda. Alguns per això no han acabat gaire bé, com per exemple us sonarà el Momo o el Balconing. Tot i que tots els reptes no són positius, estem per parlar-ne dels que sí ho són. Avui us faré un petit recull de diferents reptes perquè us animeu a fer els vostres propis. Comencem! Don't come out. Don't stop caring about me now. Dit això, us animo a que feu els vostres propis reptes per col·legues, familiars, qui sigui, fins i tot a nosaltres en els comentaris. I recordeu, per fer reptes només hi ha dues normes. Primera, que l'objectiu o repte es pugui aconseguir. I després, bé, que no fereixi ni a persona que participa ni a terceres persones. Animeu-vos!